Hola, Lluís. Què tal? Com estem, Albert? Molt bé. Quan et jubiles, no sé si t'ha passat a tu, tens la sensació que entres a l'última etapa de la vida? Bueno, t'adones que la vida ha passat molt ràpida, no? Perquè això de quan et jubiles, tu quan sents la paraula jubilació pensaves que veies jubilar companys de la teva feina que s'anaven jubilant, no? I tu pensaves, a mi això no em toca a mi, no? això no m'afecta. I de sobte t'adones que arriba un dia que et toca a tu també, no? I que aleshores mires enrere i dius, hòstia, com que ràpid ha passat el temps, no? O sigui, jo no ho miro d'una manera, diguem-ne, melancòlica, no? Perquè torno a dir-te, m'ho he passat molt bé, i si tornés una altra vegada a viure, demanaria una segona copa de tot el que he viscut, no? O sigui, ara amb aquesta barra aquí demanaríem otra vida de canuts, no? I m'ho passaria una altra vegada fantàstic, no? Però sí, el que vull ser és amo del meu propi temps. O sigui, vull fer coses per mantenir-me actiu perquè jo gaudeixo molt de la meva feina, però no vull que la meva feina m'absorbeixi al 100%. A molta gent que et té com a nunyista li sorprendrà que l'últim producte periodístic, l'última feina periodística, sigui una docusèrie per TV3 i per Amazon sobre Johan Cruyff. Bueno, jo sóc un nunyista, segons la gent, perquè tenen molt de la tendència a posar etiquetes, a qui van cascar els morenos. Això vagi per davant, perquè molts que són cruifistes i antinunyistes no els han cascat mai els morenos, i a mi em van cascar els morenos. Els morenos qui eren? Els morenos era com els hackers en versió, diguem-ne, cutre, que eren un grup de seguidors que hi havia al Barça, que en el seu dia el Lleudet els va batejar com els morenos perquè es passaven el dia a la ciutat esportiva del Barça i, clar, va dir, escolta, us posareu morenos de prendre el sol aquí a l'aire lliure, que era com una guàrdia pretoriana que tenia el Núñez, que els tenia col·locats al Palau Blaugrana davant mateix de la llotja per increpar, doncs, els directius de l'equip contrari o increpar algun periodista que passava per allà, i de tant en tant, doncs, repartien algun coscorron. I jo, com que era de l'equip de l'Àlex Botines, que era una època molt de confrontació amb el Barça de Núñez, i que fins i tot li van retirar el carnet d'acreditació de periodista del Barça i tal, doncs els que treballàvem amb el Botines, els morenos, no es tenien marcats. I com que jo he sigut sempre d'aquests d'infanteria, anar allà a primera línia de combat a fer transmissions o a cercar la notícia, doncs un dia sortint del Palau Blaugrana em van encerclar i em van fotre un cop de puny a la cara, que, bueno, que jo vaig haver de sortir corrent, que no he corregut mai tant a la meva vida com en aquella ocasió, no? perquè m'empaitaven després una desena de morenos que volien a sobre encara rematar-me, no? I jo vaig patir, doncs... O sigui, et van agredir per ordre de Núñez? No deia casqueu amb aquest, però ells, els que sabien, ja sabia, que, ells ja era, els que eren antinunyistes, doncs ja ens tenien marcats, no? Jo després, amb el pas del temps, allò que diuen el roce hace el cariño, doncs vaig agafar una bona relació amb el Núñez, no? Però jo no he tingut mala relació amb el Cruyff, eh? Jo, si em vaig fer periodista, va ser sobretot amb el seguiment del fitxatge del Cruyff, que em va fer veure que, doncs, el periodisme era una vocació per mi. Com que jo no podia ser davant de centre del Barça, que és el que m'hagués agradat ser, o mig centre, doncs em vaig dedicar a ser periodista, i ho va ser gràcies a la figura del Johan Cruyff i el seguiment que vaig fer com a aficionat del seu fitxatge. No? Com explicaries a les generacions més joves què va significar l'arribada de Johan Cruyff al Barça el 1973, els últims anys encara de la dictadura de Franco? I ell venia d'un país amb molt modern, no? amb molts avenços democràtics, no? I que costava entendre, doncs, que una figura com aquella, que era en aquells moments, doncs, el millor futbolista del món, apostés per venir a un país amb plena dictadura, i a sobre venia un club que en aquells moments, ens agradés o no, era un club perdedor. Portàvem 14 anys sense guanyar una lliga, no? I allò va ser un aire fresc, una bocanada de llibertat. És com si el Mick Jagger es posés la samarreta del Barça i es convertís en la figura del Futbol Club Barcelona, no? Tu ho veies així, el veies com Mick Jagger. Bueno, jo fins i tot em vaig comprar, saps que el Johan portava 3 cadenes d'or? Sí. I jo, clar, com que cadenes d'or no podia comprar, em vaig comprar 3 de plata i portava les cadenes que portava el Johan Cruyff, no? I, bueno, recordo que amb el meu germà, l'Albert, i amics que anàvem sempre al futbol, després dels partits sempre ens quedàvem a l'entrada de la porta de la tribuna principal esperant la sortida del Johan, que fins que no marxava el Johan nosaltres no marxàvem de l'estadi, eh? I esperàvem allà que ell es pugés al seu Citroën Maserati, i mític Citroën Maserati, sí.
i que ens signés algun autògraf. Era un espectacle el Cruyff, no? Tant al camp com fora del camp. Per tant, si Cruyff era el Mick Jagger del Barça, Núñez, qui seria? Bueno, ara diria una irreverència, el papa del Barça. El papa? No. Jo crec que Núñez li va donar un impuls al Barça molt important, no? Diguem-ne, va començar a tenir un sentit comercial del que era el Barça, un sentit empresarial del que era el Barça, i li va donar una empenta brutal, no? Per tant, tu ets la prova, Lluís Canut, que es pot ser nuñista i cruifista. És que jo sóc culer. És que jo aquesta divisió entre cruifistes i nuñistes... Mira, t'explicaré una cosa. El llibre bibliogràfic del Cruyff, que tinc a casa, saps quin és el punt del llibre? El recordatori de l'enterrament de Núñez. Perquè vaig dir, mira, si igual això els empalta els dos, encara que estiguin allà dalt, i acabem amb aquesta eterna divisió de barcelonistes, el que s'ha de ser és del Barça, no d'una tendència en concret del Barça, és renegar de l'altra, perquè en definitiva Cruyff i Núñez van formar un matrimoni de conveniències, però que va donar molt bons resultats. Últimament estem fent parlar molt de la teva carrera periodística, d'aquests 50 anys pràcticament. Com definiries el periodisme que has fet, Lluís? El periodisme que jo he fet ha estat molt un periodisme de proximitat, no? I tinc la gran sort d'establir moltes relacions molt íntimes i molt d'amistat amb moltes figures de l'esport. Jo és que m'ho he passat molt bé, t'ho dic de debò. M'ho he passat pipa amb els viatges que fèiem, el postpartit, tant amb els jugadors de bàsquet com amb els jugadors de futbol. Viatjàvem junts, anàvem allò de costat a l'avió, i no era la sensació de que era un periodista i un futbolista, que quan ve un periodista doncs es tanca en banda, no? Sinó que era una amistat entre amics, no? I clar, sempre molt sobreconscient de que no, tu no podies trair aquella amistat en benefici del periodista, no? Això és el que m'ha donat després la confiança, que m'he pogut assabentar de moltes coses que alguns no hi tenien accés. Fes llista d'amics que et quedin del món de l'esport, d'esportistes que tots coneixem i que t'han quedat com amics. Home, amics. Puc parlar del Koeman, de l'Epi, del Juanito de la Cruz, del Saviola, del Van Gaal, de... qui més et diria? El Nacho Solozábal, l'Audi Norris, bueno, de la gent del bàsquet, del Jordi Villacampa, el Vaquero, tots els del Dream Team, doncs jo tenia molt bona relació amb aquella gent, no? Imagina que pots narrar un últim partit. Quin t'agradaria que fos? Home, una final de la Champions, amb el Barça-Real Madrid i guanyant el Barça, no? O sigui, seria una qüestió de justícia divina. Després de tants anys de veure'ls guanyar, poder narrar doncs una final de la Champions en un estadi d'aquests monumentals, a Munic o a París o a Wembley una altra vegada, per què no? Doncs, i que el Barça derrotés el Real Madrid, jo crec que seria. Aleshores, és com allò que diuen els col·legis, ja em puc morir. Ja em puc morir. Parlem d'altres coses. Quina és l'última vegada que has anat a missa? Doncs ara fa poc, si es pot considerar anar a missa, el funeral d'una exsogra meva. No ets creient? Sí que sóc creient. Jo cada nit abans de dormir em faig el senyal de la creu. Ah, sí? Sí. No sóc practicant, perquè a més l'Església Catòlica no m'agrada gens, però sí que crec que hi deu haver alguna cosa més enllà, doncs, que fa que aquesta vida, que tot no s'acabi en aquesta vida, no? No sé si és una cosa d'autodefensa, d'intentar creure que hi ha alguna cosa més enllà, tot i que penso que el dia que em fiquin a la capsa o m'incinerin, doncs allà entraré en una migdiada eterna que em farà estar, doncs, espero que feliç i content. I fa temps que ho fas, això del senyal de la creu, abans d'anar a dormir? Sí. No porto cap crucifix, no. Ni rosari. Bueno, tot això el Núñez sí que ho portava, no? Bueno, perdona, jo tinc un rosari del Sant Pare, del papa de Roma, del Boitigua, amb una recepció amb el Barça. El Barça va fer una recepció amb el papa, l'any 87, allà a Roma. I jo venia d'una transmissió de bàsquet de caserta, i l'endemà vam anar a Roma a cobrir aquesta recepció papal del Barça, no? I com que jo anava amb una indumentària molt semblant a la que portaven els capitans dels equips del Barça, que portava un blazer i uns pantalons grisos i una corbata, doncs jo em vaig camuflar entre els capitans del Barça, no? I vam anar entrant al recinte del Vaticà, i jo em vaig posar entre dos amics meus, el Nacho Solozábal
i el Jordi Vilapuig, que era el capità d'hoquei patins. I aleshores el Núñez anava presentant a cada capità el papa, i el papa anava amb un propi al costat que portava una safata amb tot de rosaris i els anava donant a cada capità un rosari i li anava donant la mà. I quan va arribar a la meva alçada el Núñez, que jo vaig fer el pas de l'espontàneo, doncs el Núñez se m'anava a saltar. I aleshores jo li vaig dir, president, jo també vull saludar el Sant Pare. I aleshores el papa, que treia la mà com una molla, va treure la mà, jo aleshores agafo la mà, faig una reverència i el papa em posa la mà al cap i el Núñez diu, papa, representante de sindicato de periodistas. I el papa diu, em diu, amici giornalisti. I aleshores va agafar la safata i em va donar un rosari, que vaig dir, mira, la meva mare ja té un rosari beneït pel papa i no aquests que venen de souvenir a les portes, a les botigues de l'entrada. Quin és l'últim problema de salut que t'ha preocupat? Bé, el que tinc ara, que és el Parkinson. Ja ho hauràs notat, que la mà em tremola. Ja fa 6 o 7 anys que me'l van detectar. Estic allò encara en la fase que diuen de la lluna de mel, que diguem-ne que vaig responent a la medicació, però cada vegada em costa bellugar-me més, no? Però bueno, mira, és qüestió d'anar a fer front a la malaltia i anar fent, doncs, seguint les pautes de la medicació i esperar aviam si troben finalment algun avenç científic que la pugui aturar, perquè amb tots els diners que hi ha en aquest món que s'hauria de dedicar a la investigació, una malaltia com aquesta ja hauria d'estar ja, diguem-ne, solucionada. Amb què t'afecta? M'afecta amb la mobilitat i cada vegada més amb la parla, no? Perquè m'encallo a vegades amb alguna paraula, amb algun monosíl·lab i sobretot amb el tema dels dits, no? Mm-hmm. Per escriure a l'ordinador cada vegada em costa més i el telèfon per escriure un missatge, doncs, em veig amb moltes dificultats, no? Mm-hmm. Però bueno, escolta'm tu, jo continuo amb molta energia vital i amb moltes ganes de continuar fent coses i no quedar-me apalancat ni superat per la malaltia. I això no ho has fet des de que... O hi va haver un moment quan t'ho van detectar que vas pensar, què faig, paro, no paro... Vull... No, perquè tampoc durant tots aquests anys m'ha impedit fer la feina, no? Va ser quan, cap als finals de fer-la efectivament, jo ara, en els últims anys, jo com que m'he hagut de reinventar moltes vegades amb la meva feina, no? I he tocat molts pals i moltes versions, doncs, tret del tema del Vaca Sagrada, jo no he fet programes en directe. I vaig fer el quan s'apaguen els llums, però era una cosa editada, i aleshores això es podia controlar més, no? Mm-hmm. Això no ho havia dit mai públicament, eh? No ho havies dit mai? No. Per què? Bueno, perquè saps què passa? Que si tu fas públic una cosa d'aquestes et van apartant, no? Et van arraconant, no? I aleshores no li volia donar una certa visibilitat al tema, no? Jo durant tot aquest temps, jo tampoc vaig estar per la redacció explicant, tinc el Parkinson, no sé què, i ara quan em van fer el sopar de comiat, jo vaig voler agrair als companys, que jo suposo que se n'adonaven de que tenia una tremola a les mans i tal, doncs amb el respecte que m'han tractat el tema aquest de la malaltia, i molt especialment doncs un company que per mi és com un germà, que és el Sebastià Roca, que en tot moment, sempre, qualsevol cosa que jo faig, està atent a que pugui posar-me a l'americana, que pugui moure'm, bellugar-me, que no ens ho pegui per unes escales, o sigui, sempre ha estat molt pendent de mi en aquest sentit, no? I sense dir-me mai ni preguntar-me res pel tema de la malaltia, no? Mm-hmm. Que bonic. I les últimes paraules de l'entrevista són teves. Bueno, jo voldria agrair, doncs, l'estima i l'afecte que he tingut durant tots aquests anys per part de la gent. També he tingut molta controvèrsia, tot sigui de pas, no? Però la veritat que m'he sentit molt estimat per la gent i ho vull agrair, doncs, tot aquest afecte i tota aquesta estima que m'han donat durant tots aquests anys i aquesta admiració que ara em dispensen. Moltes gràcies per tot. I gràcies a tu, Albert. Gràcies, Lluís. Un autèntic plaer. El plaer és meu.